En aquest taller de caganers hi treballen 20 interns en el torn de matí i 20 més a la tarda. Cobren un sou i cotitzen a la Seguretat Social. A mi me cambia la vida total, porque a mí cuando soy sentado al módulo me aburro, no sé dónde voy y no sé lo que hace y me aburro. Pero cuando viene aquí estoy tranquilo, estoy trabajando hasta que dice final de actividad. Trabajo para pasar tiempo, ganar dinero también, para algunas compras. És un exemple de taller de primera feina, on els interns que han de reunir uns requisits per accedir-hi adquireixen hàbits de concentració, respecte i convivència. Un dels objectius d'aquests tallers és que els interns que reben formació i treballen aquí, quan surtin de la presó, puguin incorporar-se al mercat laboral. Nosaltres no podem garantir que una persona que compleix una condemna trobarà una feina en sortir, però sí que hem de garantir que tindran les eines necessàries per refer la seva vida i, sobretot, que podran accedir al mercat laboral en les millors condicions d'igualtat respecte de la resta de persones. A l'any produeixen unes 40.000 unitats per l'empresa que des de fa 3 mesos té la producció tancada aquí. De no tindre un límit està molt bé. També se'ns adjunta que els Nadals són... i els caganers que anem traient són apostes, és com la borsa, les accions o com els joguets, no? No saps mai quin d'ells tindrà un èxit i que trencarà estoc. La presó també ens permet disposar de moltíssima gent que ens pot donar un cop de mà en aquests moments. Un responsable supervisa la feina i els explica els secrets per fer un bon caganer. El muñeco, cuando miramos el muñeco, hay que ser ojos muy bien, porque todo está en los ojos. Si son malos, el muñeco está malo. Si el ojo está bien, el muñeco está bien.